La Comissió d'Estudi de la Seguretat Viària del Parlament de Catalunya es va constituir el 24 d'abril de 2012 i té com a objectiu principal aprofundir en diversos aspectes com el factor humà, el vehicle i la infraestructura, donant veu a tots els agents implicats en la seguretat viària. Quina valoració fan de la creació d'aquesta comissió d'estudi de seguretat viària i també de la primera sessió de treball que van tenir el mes de juny? Bé, el primer que s'ha de fer és una valoració clarament positiva des de dos punts de vista. Aquesta era una comissió d'estudi que havia estat reivindicada tant des d'un punt de vista parlamentari com des d'un punt de vista de les entitats que tenen a veure amb qüestions de seguretat viària i de sinistralitat i, per tant, des d'aquest punt de vista, és bo que el Parlament tiri endavant iniciatives i creï comissions d'aquestes característiques. I, per altra banda, l'aspecte poder més transcendent és que podrem estudiar a fons quines són les problemàtiques que generen determinades qüestions que tenen a veure amb la sinistralitat i, a més, donarem veu a totes aquelles entitats que tenen quelcom a dir en respecte a la sinistralitat viària i la seguretat viària. Aquesta és una comissió altament positiva perquè té una característica específica. Tracta d'aquelles coses que realment preocupen a la gent del carrer i que tenen i els afecten en la seva vida quotidiana. Normalment, a vegades, la política té un llenguatge encriptat que parla de qüestions que amb el ciutadà li venen una mica grans, tant per la terminologia com per el llenguatge. I, en canvi, una comissió d'aquest tipus, que parla d'allò que a algú, d'alguna manera, sempre li ha afectat, o perquè li han donat un bony al cotxe o perquè ha tingut un ciutadà, un parent, un familiar que ha tingut un accident i està en una situació delicada. Això plantejar-ho des d'una òptica que té poc a veure amb la picabaralla política i té molt a veure amb intentar evitar que hi hagi morts, que hi hagi més seguretat a la carretera, etc., em sembla francament positiu. La valoració de la primera jornada és excel·lent, vull dir, hi ha un clima de treball magnífic en el qual tothom posa el bé comú per davant del que podria ser un interès de rendibilitat immediata partidista. Què desitgen impulsar des del seu grup parlamentari en aquesta comissió d'estudi? També volem que la comissió serveixi per fer un seguiment real del Pla de Seguretat Viària de Catalunya. És un pla molt extens, un pla que preveu moltes mesures i que puguem fer un seguiment de l'aplicació d'aquestes mesures, de detectar les causes reals de l'accidentalitat i, com deia ara, no només detectar-les, sinó posar mesures, posar solucions i planificar, sobretot, tenint en compte l'educació, tenint en compte la prevenció, tenint en compte les campanyes de conscienciació i posar el focus allà on realment en aquests moments estem detectant les debilitats en tot el que fa en referència a seguretat viària. I finalment que doni veu també a aquells que són els grans afectats dels accidents de trànsit i que a vegades no se'ls ha tingut prou en compte o no tenen una visibilitat molt real, com són les associacions de víctimes, i també els professionals del sector del transport, de la mobilitat, que també segur que tindran coses a dir-nos i ens guiaran per aplicar mesures i poder impulsar mesures noves. Nosaltres ens agradaria tornar a una línia política que em sembla que aquesta legislatura s'havia afluixat, d'una consciència molt gran a tota la societat i de treballar amb tota la societat per la conscienciació de la importància que és la moderació de la velocitat, el canvi de la cultura de la conducció, com a elements fonamentals per aconseguir reduir, com hem anat reduint en els últims anys, l'índex de sinistralitat i l'índex de mortalitat en les carreteres. Per tant, a nosaltres el que ens agradaria és treballar tècnicament tots aquells temes en els quals encara tenim mancances, com són els punts negres en les carreteres, com són les valles en perfil I de determinades carreteres que causen lesions en els motoristes. Tots aquests temes que puguem avançar i que encara falta camí per fer, que podem fer junts, ens sembla que aquí segur que estarem d'acord en tots. I com a aportació una mica singular del nostre grup, en diferència al grup que està en el govern en aquests moments, és que creiem que cal continuar insistint en la moderació de la velocitat i en el canvi de cultura de la conducció. Creuen que la societat és prou conscient dels estralls que provoca la sinistralitat viària amb unes estadístiques i unes xifres anuals de més de 200 morts i 1.000 persones ferides greus? Mai segur que la societat serà prou conscient mentre hi hagi un sol accident, no? Però és evident que és més conscient i està més sensibilitzada la població que abans. Hi ha aspectes molt clars d'això, el costum, no per desgràcia, estès
globalment, però sí molt estès, de que si surt un grup de persones a prendre alguna cosa un dissabte a la nit, un no veu per poder conduir, o el tema de que la velocitat com un valor que es tenia fa uns anys, és a dir, avui he trigat 5 minuts menys per anar de Barcelona a Girona, aquest valor jo crec que en molts sectors ja no és tal. Més aviat algú que vengui aquesta idea pot ser vist com una persona imprudent que posa en perill els altres. Dissortadament això no és aplicable absolutament al 100% de la població i hi ha sectors que encara no han arribat a aquest nivell de conscienciació. Però jo crec que és important, i en aquest sentit és molt important el paper que han de jugar les autoritats, el conseller d'Interior, el director del Servei Català de Trànsit, d'incrementar la idea de que l'excés de velocitat i totes les altres causes d'accidents són un factor de risc per a la persona que el practica i que posa en perill a d'altres persones que no hi tenen res a veure. Perquè encara s'estan detectant accidents i on els conductors o els acompanyants no portaven posat el cinturó de seguretat o mesures de protecció infantil o el casc en una motocicleta, és que encara no hem arribat a un nivell de conscienciació i que no es percep com un problema, com un risc que et pot passar a tu també, sempre li passa al del costat.